Bé, anem a veure com ho fem per capturar pantalles. Anem a veure el procediment més tradicional, que és el d'apretar la tecla, prémer la tecla imprimir pantalla de l'ordinador, que està a la part superior normalment, i que posa imprimir imp pan. Cliquem en aquesta tecla i el que farà és la imatge que veiem amb l'ordinador la guardarà amb el portapapers, la qual cosa vol dir que utilitzant qualsevol processador de textos o qualsevol editor d'imatges o qualsevol altre programa que es pugui editar imatges, podrem enganxar-la. És el cas. Hem capturat la pantalla de l'escriptori i aquí la tenim. Una altra manera que s'ha de tenir en compte al moment de capturar pantalla, una altra variable que s'ha de tenir en compte al moment de capturar pantalles és que a vegades pot interessar no capturar completament tota la pantalla, sinó una part de la finestra que està activa. Anem a veure un cas, suposem que tenim això i el que ens interessa és que no ens agafi l'escriptori, sinó que només ens agafi el que és la finestra activa, que és aquesta del Firefox. Com ho hem de fer? Doncs apretem la tecla Alt, imprimir pantalla a la vegada. Llavors anem a veure la diferència. Si us hi fixeu, aquí tenim agafat tota la pantalla. Anem a posar aquí el que seria la... Fixeu-se que només s'ha agafat la finestra activa, és a dir, la que representa el programa que tenim activat amb el qual, o l'aplicació amb la qual estem treballant. Aquestes són les formes tradicionals de fer-ho. N'hi ha una que a mi m'agrada molt perquè ve amb el Windows 7, que també hi ha una versió molt semblant amb el Linux, amb el sistema operatiu Macintosh no ho conec, que és aquesta eina. Aquesta eina són unes tisores i és una eina que va molt bé per retallar. Sense activar això, simplement fem així i retallem la part de la imatge que a nosaltres ens interessa. Ara ja la podem guardar i la podem guardar en format JPG, GIF, PNG. Us aconsello que utilitzeu el JPG i el PNG, que són els reconeguts per internet. El GIF també, però l'aconsello menys. A banda d'això, els navegadors, cosa que curiosament me va sorprendre que molta gent no coneixia, porten el que es diu extensions o complements, que n'hi ha molts, però n'hi ha també per capturar imatges. Aquí us ensenyo uns quants complements. Aquí tinc els complements que tinc jo. N'hi ha de molts tipus, però no anirem a explicar ara cada complement el que fa, però sorprèn que molta gent desconeix aquesta eina tan potent. Per capturar imatges, doncs, simplement fem una búsqueda dels complements, escrivim en anglès, screen, i busquem. Aquí tenim diversos capturadors, els podeu provar i utilitzar el que més us agradi. Jo particularment el que utilitzo és aquest d'aquí. El FireSource. Aquest complement de tots els que he utilitzat és el que millor em va, però podeu provar-ne uns altres. Anem a veure com el fem. Una vegada hem baixat el complement, se'ns instal·larà, ens dirà que reiniciem el navegador, el reiniciem i automàticament ja podrem treballar amb ell. Bé, anem al Mozilla. Si veieu, aquí un moment perquè no m'agafa per capturar la pantalla. Aquí, si veieu, tenim això. Això és un complement que us he dit abans, que si instal·leu aquest us sortirà el mateix. Llavors veureu que aquí té diverses opcions. Una d'elles és fer una fotografia, però té diverses opcions, com capturar l'àrea que està visible o seleccionar una àrea. Anem a seleccionar una àrea, per exemple aquesta. La seleccionem, ens fa una foto. Aquesta imatge la podem enviar per Twitter, la podem penjar a internet
a qualsevol servidor, la podem enviar al mateix Facebook, al Flickr, al Picasa, etc. Amb la qual la imatge la pengem a internet. Jo, per exemple, les envio amb aquí. Una vegada ho he fet, me dono una adreça d'internet, amb la qual se m'ha guardat la imatge. Si ara vinc aquí a internet i poso l'adreça, veureu que em surt la imatge que he guardat. Bé, amb el Chrome tenim també una altra eina per capturar imatges. També té, al igual que el Firefox i que l'Opera i que altres navegadors, també té, diguem, el que són les extensions. Aquí tenim extensions i aquí tinc diverses extensions que tinc jo instal·lades. Aquesta d'aquí, Screen Capture, com se digui en anglès, és la que jo utilitzo. Vaig ensenyar-vos com funciona. Vosaltres la teniu d'instal·lar, o si la busqueu i la instal·leu. Si teniu algun dubte respecte a la instal·lació, m'ho dieu i ho comentem. Cliquem aquí, capturar screen, i ens captura tota la pantalla. Perdó, aquest també va per una regió, capturem això, OK, i ja l'hem capturat. Llavors aquesta part ens permet afegir-hi notes, ens permet afegir-hi text, etc. I també el podem enviar al Facebook, al Picasa i altres servidors que amb aquests dos els desconec. Bé, en quant a capturar imatges tenim això. Una aplicació molt curiosa que he descobert fa poc és aquesta. Me'n vaig aquí, me'n vaig a l'Edmodo. Jo a l'Edmodo ho faig servir per guardar tots els recursos que vaig trobant per internet. Abans ho feia amb el Delicious, he utilitzat altres marcadors, però l'Edmodo és el que més m'agrada. En diferència, aquesta aplicació, la veritat és que de totes les aplicacions que conec, potser és la millor en diferència. Anem aquí a llibreria. Aquí jo tinc tota una sèrie de recursos, que a més me surt una icona, que com a estudiants també podeu guardar tot el que trobeu que us interessi. Aquesta aplicació realment és curiosa. Surt això, i si us hi fixeu aquí tenim un press Ctrl V, que és un enganxar, i el que jo faig és que el que tinc al portapapers, clico Ctrl V, i em donarà una adreça d'internet perquè jo publiqui la imatge, ja està publicada. Per tant, jo vinc aquí i tinc aquesta imatge automàticament publicada a internet. Bé, si hi ha moltes més aplicacions que ens permeten capturar pantalles. Us recordo que la que a mi particularment me convenç més és la que porta el mateix sistema operatiu, que és aquesta. Va molt bé, jo la utilitzo moltíssim, podeu afegir-hi notes, podeu, si teniu una tableta d'aquestes com per dibuixar i tal, doncs podeu fer moltes coses. I això és tot.